Enterraments tardoantics, segles VI a VII després de Crist. A la primera meitat del segle V després de Crist, la factoria vitivinícola romana és abandonada i s'enruna, i al seu lloc s'hi estableix un nou assentament agrícola. L'estructura més ben conservada era una construcció rectangular d'una sola habitació, d'uns 10 metres quadrats, amb un paviment de terra premsada i una llar de foc. Les seves restes foren desmuntades per excavar totalment la gran sala de premsatge. Al costat hi havia 6 sitges excavades al subsòl. La més gran tenia 2 metres de fondària i 1,80 de diàmetre. Dues de les sitges s'han ocultat amb els treballs de restauració del Turcularium oriental. A llevant es van trobar 4 enterraments en fossa dels segles VI a VII després de Crist, de planta rectangular, amb les restes de 5 individus. Una de les fosses contenia les restes d'un home i d'una dona adults. A la resta hi havia 2 adolescents d'uns 14-15 anys i un infant d'uns 2 anys. A l'extrem oest del jaciment es va trobar un altre enterrament, dins d'una àmfora, amb les restes d'un nadó fruit d'un avortament o d'un part prematur.